Una junta de portaveus extraordinària ha servit per posar les bases d'un pacte que ha de repensar el model de ciutat actual, però sobretot dels propers anys. L'objectiu és promoure una reflexió profunda per donar resposta a les necessitats de Terrassa, redefinir les prioritats i treballar les seves potencialitats. Aquest fòrum de ciutat, com s'anomena inicialment, vol partir de zero per convertir-se en un instrument renovador pel que fa als continguts i a les estratègies. Totes les forces coincideixen que ha de comptar necessàriament amb la participació ciutadana, amb tots els agents i mitjançant tots els canals. No parlem d'un pacte anticrisi, parlem d'un pacte de ciutat que va molt més enllà, que es replanteja moltes i moltes coses i que en el propi treballar i en el propi devenir dels diferents comissions i formes i taules que s'aniran implementant, veurem realment cap a on evoluciona i es visualitzarà més això que deia, que no és un pacte de crisi, és un pacte genèric de ciutat que va a tots els àmbits de la ciutadania. Una de les conclusions d'aquesta trobada és com ens atén aquesta reflexió oberta, innovadora, crítica, de canvi, i per tant d'anar a treballar amb aquesta Terrassa més real i que pugui construir doncs, un gran pacte. O sigui, aquí i en el fons és el que obrim és un fòrum de ciutat, un fòrum de ciutadania. Asseure'ns i començar a plantejar doncs, aquesta ciutat de futur, nosaltres hi volem ser, ens sembla un projecte doncs, que és força interessant, l'hem d'anar treballant d'una doncs, manera ràpida, hem pactat doncs, de fer-ho d'una manera sense anar-ho dilatant en el temps, sinó de fer-ho d'una manera ràpida doncs, en els propers dies, les properes setmanes, i anar-ho doncs, tirant endavant doncs, de forma consensuada. Per tant, nosaltres aquí doncs, hi serem amb tota la nostra implicació i les ganes de treballar. Anar més enllà, fer una reflexió més profunda, fins i tot intentant oblidar les sigles, evidentment cadascú defensant doncs, les seves posicions, però per possibilitar que sigui més viu i més intens, més directe, més participatiu i, en definitiva, per buscar aquesta una sinergia que en aquests moments no hi és amb la societat civil i amb la ciutadania. Els portaveus municipals es mostren d'acord en agilitzar al màxim el procés per prendre les decisions necessàries de forma immediata. Com a la resta de Catalunya, l'atur també puja a Terrassa i ho fa en 177 persones més que busquen feina a partir d'aquest mes de març. El mes de febrer es tanca amb 24.269 persones a l'atur, un 0,7% més de la població activa. En un any, l'atur ha pujat a la ciutat en 1.775 persones, el 8,7% més. En el conjunt del Vallès Occidental, l'atur afecta ja a 87.670 persones. Això és el 0,9% més després de sumar-hi les 1.781 persones que s'han quedat a l'atur aquest mes de febrer a tota la comarca. A finals de mes, la taxa d'atur se situa al 18,29%. A Catalunya ha estat el mes de febrer que menys ha crescut l'atur en els darrers 5 anys. Aquest és l'aspecte positiu que destaca el Servei d'Ocupació després de que hi ha 3.359 persones més que busquen feina. En total hi ha 665.176 desocupats i a tot l'estat espanyol la xifra supera per primer cop els 5 milions d'aturats, amb 5.040.222 persones desocupades, l'1,19% més que el mes anterior. Els conductors i les conductores podran planificar els seus desplaçaments dins de la ciutat a Barcelona o en vies interurbanes i ho podran fer amb una nova eina, el mapa continu del trànsit, un dispositiu que ofereix informació real online de l'estat de la circulació. Més de 250 sensors instal·lats a les vies, càmeres de visió artificial, piles electromagnètiques i lectors Bluetooth transfereixen totes les dades sobre mobilitat. El mapa es pot accedir a través del web de l'Ajuntament o de la pàgina de la Generalitat. S'actualitza cada 5 minuts. Un codi de colors informa de l'estat de les carreteres. Si la via apareix en verd, el trànsit és fluid. En groc, dens. En vermell, congestió. El gris indica que no hi ha dades i el negre que el carrer està tallat. També es pot accedir a fotografies de la via. En funció d'aquestes dades, el conductor o conductora podrà buscar alternatives o seguir endavant amb el seu recorregut.
i penso que és molt important doncs, la capacitat que hem tingut dues administracions de posar-nos d'acord per portar endavant un projecte conjuntament, però sobretot, que en aquests moments és molt difícil a vegades, és d'integrar dades tant d'una administració com de l'altra. I en aquest cas doncs, hi ha hagut una integració de les dades de les dues administracions en benefici doncs, dels ciutadans. Que el que estem fent és simplificar la gestió de la informació del trànsit, de la informació de la mobilitat, unificant amb una única plataforma tota aquella informació que necessita una persona perquè s'ha de desplaçar dins de Terrassa o fins i tot des de Terrassa cap a l'exterior. Les noves tecnologies, diuen els responsables, possibiliten fer un pas endavant en la gestió del trànsit de manera sostenible, eficient i intel·ligent. És a dir, aquesta informació millora la qualitat de vida de la ciutadania, estalvia temps i diners i redueix la contaminació. Terrassa s'afegeix a les dades del Servei Català de Trànsit, com ja ho havien fet Barcelona i Andorra. Properament s'hi podrien sumar altres municipis. Trànsit, informació del trànsit. Seria aquest clic que significa. El Pla d'Estalvi i Eficiència Energètica Municipal per al 2012 i 2013 ha assolit durant el primer any un percentatge mig d'estalvi a les intervencions realitzades del 49,6%, superant amb escreix l'objectiu del 20% fixat pel document. El pla de treball concreta 47 mesures en 6 àmbits d'actuació diferents. El 2012 ja se n'han finalitzat 34, el que suposa que l'estat d'execució arriba al 72%. A més, durant aquest primer any s'ha consolidat la cultura de l'estalvi i l'eficiència energètica gràcies a la formació de bona part del personal municipal. La valoració que en fan els responsables és altament positiva, no només perquè ha assolit els objectius, sinó perquè els ha superat. La inversió total és de 100.000 euros. Val la pena invertir, o sigui, invertir un euro en temes d'estalvi i eficiència energètica, retorna a l'Ajuntament 2,5 euros, que pot dedicar doncs, una part a continuar implementant mesures d'estalvi i eficiència energètica i l'altra part a altres necessitats de la població i serveis que en aquests moments puguin ser més prioritaris. L'estalvi econòmic aconseguit el 2012 en els edificis municipals ha superat els 112.000 euros i en l'enllumenat públic ha estat de 146.000. A més, s'ha arribat al 10% del compromís de reducció d'emissions de diòxid de carboni de l'Ajuntament. Ens hi fixem molt i amb el tema de l'estalvi econòmic, però jo no volia deixar de dir que, a veure, l'objectiu principal d'aquest pla no només és aquest, sinó també és l'estalvi d'emissions que es produeix. Que aquest és un dels compromisos que té Terrassa quan es va signar el pacte d'alcaldes i alcaldesses a nivell europeu l'any 2008. Aquest any l'objectiu del pla és consolidar els resultats aconseguits el 2012 en termes d'estalvi energètic i econòmic, alhora que reforçar la metodologia utilitzada i refermar la formació als treballadors i la informació a la ciutadania. Entre les 13 mesures previstes destaca el nomenament de coordinadors d'estalvi energètic als serveis per fer seguiment de les accions. Sabadell intentarà des d'aquest dimarts recuperar la normalitat que va perdre el 27 de novembre quan va esclatar el cas Mercuri. Joan Carles Sánchez ha estat escollit alcalde de la ciutat aquest matí en substitució de Manuel Bustos, imputat per diversos delictes. Ha rebut el suport dels 13 regidors del grup socialista. Cap grup de l'oposició no ha presentat candidat i els 14 regidors han votat nul. Tot i que podria estar Manuel Bustos qui lliurés la vara a Sánchez, l'exalcalde ha preferit fugir dels flaixos i ha estat la segona tinent d'alcalde, Montserrat Capdevila, qui ho ha fet. El nou batlle de Sabadell té 41 anys i és llicenciat en Ciències de la Comunicació. És regidor des de 1996 i ha estat l'home de confiança de Manuel Bustos des que va ser escollit alcalde fa 14 anys. Dins el govern ha tingut diverses responsabilitats, entre elles les d'urbanisme i ara cultura. Ha fet d'alcalde accidental bona part dels darrers 3 mesos. Sánchez ha estès la mà a l'oposició per tirar endavant la ciutat. A la vegada ha ratificat la confiança en els imputats. Aquest dimecres, Sánchez farà públic el nou cartipàs municipal. Arribar a l'alcaldia sense el pas per unes eleccions municipals i pels efectes d'una investigació judicial sobre una suposada trama de corrupció urbanística són elements que no ajuden a la confiança. Nosaltres, el PSC, en referència al cas Mercuri, creiem en la innocència dels nostres companys i reclamem el valor de la presumpció d'innocència. Aquesta no és un discurs, ha de ser una pràctica.
i respectem la feina dels jutjats. Totes dues coses ens han de portar a conèixer la veritat. Amb més o menys contundència, els grups de l'oposició han demanat a Sánchez que faci net i no renovi els càrrecs de confiança imputats. Dubten que Sánchez posi fi a l'anomenat estil Bustos i amenacen amb una moció de censura si no gira full. Just abans del ple d'elecció del nou alcalde, se n'ha celebrat un altre que ha durat menys d'un minut. Era la presa de possessió del nou regidor socialista, Cristian Sánchez, que substitueix l'imputat Ricard Estrada, que va dimitir fa dues setmanes. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Terrassa amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo. Bé, doncs moltes gràcies. Sigui benvinguda a aquesta corporació municipal i, evidentment, en nom de tots els regidors i regidores, desitjar-li molta sort i molts encerts en les seves noves responsabilitats. Gràcies. Moltes gràcies. D'aquesta manera, i coincidint amb la celebració del Dia de la Dona, el Modena Almagro Vargas ha pres possessió del seu càrrec com a regidora de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament de Terrassa aquest divendres 8 de març. Almagro agafa l'acte després de la renúncia de Pere Navarro, que va fer efectiva en el darrer ple ordinari del mes de febrer, celebrat el dia 28. La nova regidora ha rebut les felicitacions dels companys de partit, així com de la resta de regidors amb representació al consistori. Almudena Almagro Vargas té 41 anys, és diplomada per la UNED i emprenedora des dels 23 anys. Pel que fa a la seva trajectòria professional, ha participat a diferents societats mercantils dedicades a l'assessoria empresarial, agència d'assegurances, agència bancària i als serveis socials privats. També ha treballat en el sector bancari com a expert en inversions i com a oficial de notari. Mare d'una filla de 9 anys, li agrada l'esport, la lectura i escriure guions cinematogràfics i col·labora amb entitats de caire social com Acció Gent Gran. La nova regidora agafa el relleu de polítiques de gènere que temporalment havia assumit l'alcalde Jordi Ballart. Anteriorment, el càrrec havia estat en mans de Lluïsa Melgares i Fabiola Gil. Aquest any s'atorgaran 18 beques a alumnes de formació professional per fer pràctiques en empreses dels 10 països de la Unió Europea que formen part de la xarxa Leonardo. Això representa que 16 alumnes més que l'any passat podran treballar amb una estada de 2 mesos en empreses a l'estranger. Així ho preveu el pla de treball per aquest any del Consell de la Formació Professional, que aquest dimecres ha celebrat a Foment el seu plenari anual. Com potencien i com estem potenciant doncs, aquestes pràctiques, aquesta mobilitat dels alumnes que estan fent cicles formatius de grau superior a l'estranger. No? Per tant, des d'aquesta perspectiva i conjuntament amb la Cambra de Comerç, doncs, reforçant a través d'un programa europeu, doncs un seguit de beques perquè puguin anar a fer pràctiques i una mica contrastar el seu aprenentatge aquí amb un nivell molt més enllà de les nostres pròpies fronteres. A la xarxa Leonardo hi ha representades 13 institucions de 10 països diferents, amb una cartera de 120 empreses disposades a acollir alumnes en pràctiques. Aquests negocis s'hi sumen 74 empreses catalanes que aquest curs tenen alumnes treballant per completar la seva formació. D'altra banda, l'informe anual del Consell diu que en els últims 10 anys a Terrassa i coincidint amb el 10è aniversari de l'organisme, el nombre de matriculacions de la formació professional ha augmentat en un 75%. L'increment d'aquest curs ha estat d'un 17% per a una oferta que ha tingut 3 cicles formatius més. Altres vegades, aquesta és una feina col·lectiva. Són el Sergio Sarrias, la Marta Puigbí i el terrassenc David Rivera, que junt amb 3 estudiants més d'enginyeria aeronàutica de l'UPC han fet un projecte d'explotació d'una aeronau per trajectes entre ciutats costaneres, seleccionat entre 600 idees de negoci per a l'aviació. L'operativitat de l'aeronau Wickcraft entra en competència directa amb ferris i avions perquè amb només 20 tones de pes i una capacitat per a 70 passatgers pot fer trajectes de fins a 800 km amb la meitat de combustible d'un avió i una millor confortabilitat que no pas els ferris. En quant als ferris, el que faríem és el mateix trajecte però d'una forma molt més ràpida. Al ser un avió que vola per sobre de l'aigua, no hi hauria arrossegament, la velocitat és molt superior a la del ferri, per tant aquest és el nostre principal avantatge. En quant als avions, el que oferim és un temps d'embarcament molt més curt i a part el fet d'operar els ports en lloc d'aeroports que acostumen a estar més allunyats dels centres de ciutats ens dona aquest plus de temps que ens fa ser més competitius. Vam veure que tant els ferris com els avions tenien vacances en aquest sentit per començar en el temps de prevol i de postvol.
tots quan hem d'anar a agafar un avió hem d'anar 2 hores abans a l'aeroport, tots els processos d'embarcament, les cues, la facturació, els processos de seguretat, tot això en el WeCrafts és molt més senzill. De fet, hem calculat que el temps entre que una persona arriba al port fins que ja embarca i surt amb el WeCrafts ha de ser de, com a màxim, 30 minuts. El WeCraft aprofita l'anomenat efecte sol, un fenomen per al qual el vehicle s'aguanta millor i redueix la resistència quan és a prop de terra o de l'aigua. Aquest sistema permet un transport més ràpid, segur, econòmic i respectuós amb el medi ambient perquè també respecta l'ecosistema del mar. En 60 rutes de tot el món, 500.000 persones utilitzen cada setmana un ferri o un avió per trajectes curts entre ciutats o illes, un mercat potencial de 38 milions d'euros. El WeCraft és l'únic projecte seleccionat d'estudiants catalans per al concurs d'Airbus Fly Your Ideas 2013, on competeixen les millors idees pel futur de l'aviació. El perfil de vianant que passeja per les botigues de Terrassa Centre és el d'una dona de 40 anys que resideix a Terrassa i va per la tarda, es desplaça a peu i va acompanyada per familiars i amics. Ho diu un estudi elaborat per estudiants de l'Escodi que fa una anàlisi de mercat d'aquesta zona de la ciutat. Segons aquest estudi, la franja d'edat majoritària de clients està entre els 15 i els 30 anys, seguida de la compresa entre els 31 i els 45. A més distància queden els de més de 46 anys i els de més de 60. Una dada rellevant és que, si bé és cert que cada vegada hi ha més clients que venen d'altres poblacions de la comarca, els de Terrassa segueixen sent una àmplia majoria, 3/4, i d'aquests, més de la meitat són del mateix centre. El que més valoren els clients és l'ambient, l'oferta i la proximitat, el que menys, l'accessibilitat i l'aparcament. Aquesta preocupació l'ha traslladada la presidenta de Terrassa Centre, Maria Costa, a l'alcalde Jordi Ballart. Una altra cosa que es detecta és la mala senyalització dels aparcaments, però d'això doncs, n'hem fet esment a l'Ajuntament, hem parlat amb l'alcalde, que avui hem fet un cafè tertúlia, i ell ens ha dit que això se solucionarà, que la gent quan ve a Terrassa ha de poder accedir al centre sense haver de pensar que això hi és un problema perquè no ho trobarà, i sobretot en els aparcaments. Un altre aspecte que també es vol millorar és el de l'oci. Per això, totes les campanyes que fem des de Terrassa Centre intentem que siguin accions al carrer perquè la gent es distregui, com el Nadal, doncs, que passaven moltes coses, totes aquelles coses que no hi som, l'associació intenta suplir-les. Aquest any tenim un programa d'activitats molt extens, que volem fer coses cada mes i ser al carrer, precisament doncs, perquè la gent aquesta mancança li trobi amb el que nosaltres li oferim. Les botigues més conegudes pels joves són cadenes com Zara, H&M i Bershka. Pels més grans, Casa Baristo, Milar Paloma i El Mercat. Més d'un 95% dels clients assegura estar satisfet amb Terrassa Centre. La nedadora del Club Natació Terrassa, Sarai Gascón, ha estat designada millor esportista garenca de l'any 2012 durant el certamen Nit de l'Esportista, que ha tingut lloc aquest dijous al restaurant Imperial. Gascón succeeix Xavi Hernández, guanyador les darreres 3 edicions. Les 2 medalles aconseguides per la nedadora als Jocs Paralímpics de Londres han pesat molt en la decisió del jurat, però també els valors que transmet a través del seu esport. Gascón, que ja havia guanyat en altres edicions el Premi a l'Esport Adaptat, es converteix en la primera esportista paralímpica distingida amb el màxim guardó en la Festa de l'Esport Agarenc. I aquest any ha sigut un any doncs, molt important per mi. I doncs, això també en uns Jocs Paralímpics haver guanyat 2 medalles doncs, per mi és tot un orgull. Home, jo estic molt contenta doncs, això d'haver aconseguit tot el que he aconseguit i d'avui haver guanyat aquest premi, que doncs, això per mi és tot un orgull. I bueno, jo tot el que sigui per representar els Paralímpics, de l'esport, doncs, molt millor, ja que tots estem lluitant doncs, això per un repte personal. El Club Natació Terrassa ha estat un dels protagonistes de la gala, ja que ha rebut més d'un premi. El nedador Albert Puig ha tornat a repetir com a millor esportista promesa. Jordi Valls, extècnic del natació i segon de Miqui Oca a la selecció femenina de waterpolo, ha rebut el premi a millor entrenador, mentre que l'expresident Jesús Cortés, que no ha pogut assistir per motius laborals, ha rebut la distinció a millor dirigent. La Joventut Esportiva Terrassa s'ha emportat el premi a la millor entitat.
No ha estat aquest, però, l'únic guardó per l'esport de la Cistella. La ciutat del bàsquet català ha estat distingida amb el Premi a l'Organització d'Esdeveniments Esportius, mentre que l'historiador Joaquim Verdaguer ha rebut el guardó a la dedicació esportiva. L'equip masculí d'hoquei de l'Atlètic ha repetit com a millor equip. Aigües de Terrassa ha rebut la distinció a la col·laboració econòmica, l'escola Joaquima de Vedruna a l'esport escolar i l'equip de bàsquet Pingüí de Fopar a l'esport adaptat. L'organització ha fet tres mencions especials a l'exdirectiu del natació Francesc Hurtado, l'exfutbolista Andreu Capó i el desaparegut Josep Colomer, expresident del Club Deportiu Terrassa i Olímpic d'hoquei. De l'11 al 15 de març se celebra a Terrassa la novena edició del Base Film Festival, el festival d'òperes primes organitzat per l'ESCAC. L'eslògan d'aquest any és Lluita per donar el salt, en referència al pas del curt al llarg en el món del cinema. El certamen segueix una estructura similar a la d'anys anteriors. D'una banda, masterclass i conferències adreçades als estudiants de cinema. De l'altra, projeccions de pel·lícules obertes a tota la ciutadania. Pel base hi passaran professionals de direcció, guió, muntatge, producció i fins i tot maquillatge i vestuari. S'hi podran veure produccions recents com de Pelayos i Animals, però també una estrena, Insensibles, en col·laboració amb el Festival de Sitges. El certamen comptarà un any més amb les projeccions especials del MECAL i, com a novetat, es projectarà Cabàs en col·laboració amb Cine Low Cost i l'òpera prima de David Lynch en col·laboració amb Fenòmena. A més, aquest any presenten un concurs al millor microcurt de temàtica lèsbica, gai, transexual i bisexual, dotat amb 200 euros. Es tracta de fer un curtmetratge d'entre 1 i 3 minuts sobre la normalització del gais, lesbianes, bisexuals i transexuals. I en principi està dirigit pels alumnes de l'escola, tenen fins dijous per realitzar-lo, dijous ho tenen que entregar i divendres hi ha la deliberació i l'entrega de premi. L'Ajuntament de Terrassa col·labora una vegada més amb el festival. Aquest any aporta 20.000 euros i la sessió del Cinema Catalunya i el Teatre Principal per al passi de les pel·lícules. El festival, com sempre, doncs, té uns principis i uns valors molt clars, la recerca del talent, la creativitat, la cultura, l'intercanvi d'experiències i també la formació com una garantia de futur pels nostres joves. I precisament doncs, aquests valors són els que ens fan que des de l'Ajuntament de Terrassa doncs, cada any donem suport a la celebració d'aquest certamen a la nostra ciutat. La cloenda es farà divendres a les 8 del vespre amb la projecció d'Otelo i posteriorment amb una festa a la sala Factoria d'Arts. Ja li han tapat la boca. Arrenca la 32a edició del Festival de Jazz de Terrassa amb l'actuació de Borrull i Ferràs Quintet, que presenten disc i enceten el cartell oficial a la nova Jazzcava. Un certamen per al que hi passaran uns 300 músics internacionals que oferiran 25 concerts als escenaris habituals. A la inauguració, el president dels Amics de les Arts, el director general d'Empreses Culturals de la Generalitat i també l'alcalde de Terrassa han coincidit en destacar la importància estratègica del festival malgrat els ajustos pressupostaris. Que aquest festival, amb l'esforç de contenció que tots plegats fem, però que tots plegats amb la nostra aportació fem possible, és segurament, en aquestes circumstàncies, més imprescindible que mai. Que és un festival que no només està considerat estratègic perquè tingui un pes específic molt important a nivell de Terrassa, sinó que és un festival que a nivell de tot Catalunya porta gent cap aquí i introdueix aquests nous públics al jazz que per nosaltres són tan importants. Hem de concebre també el jazz, la música, la cultura, com un element de promoció econòmica, com un element doncs, que també ens ha de fer sortir d'aquesta situació complicada, que ens ha d'ajudar doncs, a dinamitzar l'economia, el comerç i el turisme a la nostra ciutat. A partir d'avui i fins al dia 23, la nova Jazzcava, el Centre Cultural, la Plaça Vella i la Plaça de Catalunya acolliran les actuacions del vocalista nord-americà Gregory Porter, el bluesman texà Lucky Peterson o la pianista californiana Joan Brecken com a músics més destacats. També actuaran el col·lectiu novaiorquès Opus 5 i els músics de Mujas T, una nova formació que revitalitzarà les jam sessions a la ciutat. El festival reconeixerà aquest any com a Jazz Terrassman el músic argentí Horacio Fumero, un habitual a Terrassa. Una altra de les novetats d'aquesta edició és el canvi d'ubicació del Picnic Jazz que passa a fer-se el 17 de març al torrent de la Font d'en Sagrera, també al Parc de Vallparadís. El festival d'aquest any manté l'actualitat
i la qualitat dels concerts amb una programació més curta però completa que combina músics de fora amb una trentena de músics catalans.